Estem aquí amb Xavier Saissó, periodista esportiu. Xavier, benvingut. Ets un referent de la cobertura periodística radiofònica, sobretot de bàsquet, però també seguidor de futbol i sabem que ets aficionat del Badalona. Què significa per tu a nivell personal estar als històrics? Doncs una satisfacció sempre, cada any, perquè per mi els històrics és una mica el tret de sortida de la pretemporada. És allà on els que ens agrada el futbol també veiem una mica el nostre equip i el que no té equip, doncs veure una mica com estan els diferents equips catalans, i jo crec que el format és extraordinari i a partir d'aquí doncs veure bàsicament un torneig referent a casa nostra. Per què? Perquè els clubs se'l prenen seriosament. Això és molt important, és una bona pedra de toc. Guanyar és, en aquest cas el Badalona l'ha guanyat 7 vegades, però guanyar aquest torneig és realment dona prestigi i dona, crec, també moral per començar la temporada. Quin paper creus que juga aquest torneig en mantenir viu el llegat i la identitat del futbol més modest? Bueno, doncs és un paper molt important, és un paper cabdal, perquè ja sabem les dificultats que tenen els equips i que hi hagi un torneig com aquest doncs assegura, diguem-ne, que el futbol català, amb la gran quantitat d'equips històrics que hi ha, precisament, doncs pugui tenir el seu torneig referent. Per tant, jo crec que la importància del torneig dels històrics en el futbol català, en la pretemporada i una mica amb tot això, és molt important. Com a seguidor del Badalona, com veus el teu equip en la participació i com l'estàs veient en aquesta semifinal? Bueno, jo crec que el Badalona ha fet un equip amb aspiracions de pujar, d'intentar-ho. És evident que el Reus és un equip de superior categoria, però el Badalona no desentona. Veig brots verds en aquest Badalona, després la temporada és molt llarga i jo sempre dic que costa molt pujar si no ets primer, no? Tot i que el Girona B ho va aconseguir aquesta temporada. Però bueno, veig un bon Badalona, tant de bo veiem bons partits i jo crec que s'està veient una molt bona semifinal, que passi el que passi, doncs són dos equips que aspiraran a molt aquesta temporada. Moltíssimes gràcies, Xavier. Vosaltres.